Quarta trobada de vehicles clàssics de Sant Llorenç d'Hortons. Memorial Josep Ramon Rigol, organitzat per Motor Club País del Cava. Ja consolidada aquesta població amb la trobada anual. Se'n s'apleguen multitud de vehicles, alguns d'ells de molta antiguitat. Esmorzar de brasa per un matí fred. Festa assegurada, entrega de premis i un ambient festiu és el que predomina d'aquesta bona gent. Hola, bon dia. Bon dia, què tal? Vale. No te'n perds ni una, Ramon? No. Bon dia. Això que soni, Sona que trona. Sí. Tu dones esmorzar, oi? Hola, bon dia. Bon dia. Poquito,
Thank